Hola, estic aquí, No giro la càmera perquè després se m'amol el trípode i tot i és un follon. Que em sentiu? Primer, sobretot, si em sentiu i em veieu bé. Vale? I m'envieu cors, així ho veurà més gent. Me sentiu? És que no veig ningú que digui res. Em podeu dir si em sentiu, sisplau? És que abans ho he provat i se m'ha tallat. Vale, ja veig que m'envieu coses, això vol dir que sí que em sentiu. Sí, vale, perfecte, Núria, gràcies. Vale, doncs anem a fer... Mireu, hi ha dos... Es veu bé també, no? És que estic en un lloc nou, que ja tinc el despatx superarreglat, això és la taula nova que tinc, i no sé si aquí, la llum, com és? Bueno, suposo que sí que es veu bé. Vale, alto i claro, perfecte, gràcies. Doncs som-hi, algú ho farà amb mi? Mireu, aquestes són les que es vaig ensenyar al reel, que són com així massisses, i després vaig fer aquestes que són amb lettering, que també va quedar molt bé. Vale? Jo, en principi, bona llum. Vale, guai, perfecte. Doncs jo crec que farem aquestes perquè són més fàcils, perquè si no sabeu fer lettering de contrast, aquestes són més complicades, vale? També queden superboniques, però farem aquestes més massisses. Val? A veure, tot això ho faig perquè us vinc a explicar una cosa. La setmana passada vaig tenir molt de migranya, no ho vaig poder fer. Tampoc vaig poder fer el que tenia intenció de fer, que era publicitar aquest taller que vull fer de lletres fresques, que m'he equivocat en el títol del post que he posat avui, que posa lletres, no sé què posa, és igual. Bueno, doncs vull fer 2 tardes de lettering, però de coses més divertides, coses així, vale? Efectes, ombres, degradats, moviments, com a més alegre i més, no tan... O sigui, anar una miqueta més enllà del lettering. No importa que no sapigueu fer lettering de contrast, però... Bé, anem a fer... Si us voleu apuntar, després ho torno a explicar. Està al link de la bio, vale? Sou poquetes apuntades, ho faria dijous a la tarda, 1 hora i mitja, aquest dijous 17, i el dijous 24, una altra hora i mitja, vale? No es necessita cap coneixement ni res, ja veureu, igual que fer això. A veure, com que anem a fer aquestes massisses, necessiteu un llapis. Vinga, jo el busco perquè com que estic en plena reformes i moviments i coses, ara no tinc els llapisos a mà. Un moment, espereu. Algú ho farà amb mi, per començar? Per sapigueu jo? Mira, primer aquí he trobat aquest, vale? Jo soc a casa o no ho puc fer? Bueno, no passa res, ja ho fareu, vale? Les que ho pugueu fer i després, si no, ja ho fareu com que quedarà gravat. Ai, la idea és fer-ho amb mi, genial. Molt bé, vinga, doncs som-hi. Envieu-me cors perquè així se n'enterarà més gent, vale? Llavors, Instagram... Primer, necessiteu llapis, goma, si cal, retoladors que siguin així tons d'arena, com aquests, ho podeu fer, si no el teniu, doncs amb groc o el que sigui. I si no ho teniu i ho voleu fer amb uns altres tons, no importa, i sabreu fer l'efecte. I després blau, jo no sé, provaré aquests del Lira, que són més clarets que aquest que vaig fer aquí. Vale? A veure què tal. Vale. Doncs primer anem a fer unes lletres massisses. Per fer lletres massisses, farem la paraula mar, feu, es farem més o menys com aquestes llargues i grosses, vale? Jo estic apretant bastant perquè ho vegeu. Situeu-vos més o menys al mig. Si voleu us feu una línia en horitzontalitat perquè no us perdeu. Mireu, per fer una M és molt senzill. Veieu? I a partir d'aquí feu com... Vale? I aquí. I a partir d'aquí. S'entén? Que són com a 4 pals? Es veu? I després esborrarem les línies que sobren, vale?
Me n'he anat una miqueta cap allà, bueno, no passa res. Tampoc vull que quedi perfecte. El que ha de quedar perfecte serà quan fem l'horitzontalitat aquí al mig. Que hi posem el washi tape. Ah, i també necessiteu cinta de pintor o washi tape, Jo tinc cinta de pintor perquè estic pintant aquests dies. La casa sencera. Que m'estic tornant boja. Però bueno. Per fer la A, igual. La A li farem una... Veieu aquí? Faig un altre pal. Una més llarga que l'altra, i aquí li faig l'altra. Vale? I aquesta la farem més aquí. Veieu que creuen aquí? I ara aquí li donem el mig, que el farem aquí. Després esborraré les... A veure, jo ho faig sense els pals, vale? Perquè ja em surt. Però vosaltres, si em dieu alguna cosa, sisplau, digueu aquí Veieu que hi ha com una bombolleta de preguntes, com un globus de còmic, per fer les preguntes? Vale? El podeu posar aquí. Vale? I si alguna cosa, la pregunteu aquí perquè jo no estic dibuixant i no veig si em dieu alguna cosa. Vale? Vinga, seguim. És que no puc estar amb dues coses a la vegada. Mireu, quan les coses no queden centrades, el que faré després serà tallar per aquí i ja està. Vale? Cap problema. La R, igual. Fem un pal. Jo us ho faig amb... A veure, vaig a buscar una goma. No la tinc. Bueno, ja us ensenyaré el despatx quan el tinc acabat del tot, que ha quedat superbonic. Vaig posar-la més juntet. Ara, com que el José ja sé el teu estudi... A veure, per començar, que jo no m'he presentat. Jo sóc la Marta, per si algú nou, que jo sempre dono per fet, que ja em coneixeu, les que esteu per aquí. De fet, fa temps que no hi ha gent nova al canal, o sigui que moltes ja deveu ser noves, vale? Feu un arc i feu un altre arc. Vale? Més o menys així. Si hi ha algú nou que m'ho digui, que em farà il·lusió, si m'ha trobat per casualitat o el que sigui en el directe. De fet, sou poquetes. El deixaré gravat. Vale. Ara què fem? Veieu totes les línies que interactuen, d'interseccions, les intentaré esborrar. Vale? Jo tinc una goma llapis, que això si la trobo, perquè ja us dic que està tot superliat. Ara no la trobaré. No sé on està. Bueno, és igual. Ho faig amb aquesta amb cuidado, vale? Borro les línies d'intersecció. Després perquè la part, sobretot la part de dalt, la part clareta, no es vegi. Val? Vinga, doncs. Ara què anem a fer? Quan ja el teniu dibuixat... Marta, què passa, Marta? Núria, què em dius? Algú em diu alguna cosa? És que no puc fer dues coses a la vegada. Si em voleu dir alguna cosa, ho heu de dir en el globus aquest que hi ha aquí baix a sota. Estic una mica nerviosa perquè fa dies que no faig directes. I quan em poso nerviosa parlo més. Vale. Doncs el que faré jo serà, veus? Situar el washi tape per aquí. Més o menys aquí, que agafi l'A. Sobretot feu una horitzontal, no ho feu tot, perquè la línia de l'horitzó del mar sempre és recta. De fet, en definitiva, això seria l'arena i això seria l'aigua. També podria ser aigua i cel. Vale? Però farem així. I ara veig si està recte, si més o menys està recte. Vale. Una cosa que no us he dit, quan utilitzeu washi tape, el que heu de fer, o cinta de pintor, el que sigui és, per exemple, veieu aquí, amb la samarreta, vale? L'enganxeu així a la samarreta i l'estireu, perquè llavors perd una miqueta, o a la pell, però la pell a mi no m'agrada tant perquè agafa greix, perquè llavors no s'enganxa tant, veieu?
i es pot arrencar bé després. Vale, ja ho tinc tot tapat. Vinga. Ara què vaig a fer? Ara agafo els blaus que tinc. Mira, a veure quin blau faig. Aquest és massa claret. Aquest? Bueno, aquest quedarà com aquell. Bueno, perquè sigui diferent del que he fet a la mostra, faré servir aquest, que és com a més... A veure com queda. Val? Llavors, pinto... I no us ho he dit, el paper que sigui d'aquarel·la, vale? Jo faig... Aquest és d'aquarel·la. Pinto sobretot la part. No us entretingueu molt a fer això perquè si eixuga després, quan hi posem l'aigua no correrà tant. Aquí no cal que us hi mateu, vale? O sigui, és només omplir-ho. I ara hi posarem l'aigua. Aquí. No passa res si us sortiu de la ratlla perquè hi posarem l'aigua, val? I ara agafeu el difusor de l'aigua, difusor, no sé com es diu això, un spray amb aigua, i tireu una miqueta a uns 15-20 centímetres del paper, un pam, i tireu-lo una miqueta d'aquí cap aquí, vale? No ho feu recte, sinó una miqueta inclinat. És que tinc el mòbil al mig i no ho veig bé. Bueno. Sí que ha anat més o menys bé. Aquí aquesta A s'haurà difuminat bastant, però bueno, després l'acabarem de dibuixar. Vale? Doncs ja ho tinc. No importa que uns quedin més foscos, perquè després es pot acabar de dibuixar quan ho tinguem. Qui m'ha enviat una sol·licitud? És que no sé com va això. Vale? Vinga. Esperem que eixugui una miqueta. Vaig a buscar una miqueta de paper i li trauré una miqueta d'excedent d'aigua aquí. Aquí. No molt, perquè m'agrada que quedin aquestes aiguades. Aquí se m'haurà desdibuixat massa, però no passa res. Vale. L'ideal hauria sigut que hagués quedat tot com aquí, Però bueno, això com més ne fem, més ne sabrem. Vale. Ara agafem i traiem el washi tape. Vale? Després ho acabarem de dibuixar amb... Ara agafem el color que vulgueu d'arena. Per exemple, aquest que és molt claret. A veure, aquest, a veure... Aquest potser, perquè aquest és massa rosadet. Vale? Per si ho voleu saber, aquest és el 910. A veure? Ah, no, aquest és el rosat. No, aquest, no, perdó. El 990, vale? Ara agafo, giro, i vaig a pintar el que és la part de l'arena, val? Igual que he fet amb... Intentant que no toquin el blau, que no se us embruti. Tot el que és massís. A veure, aquí és que he esborrat tant que ara no ho veig. Vale, ja està. Mentre eixuga l'altre, perquè després hi posarem blanc de les ones del mar, de l'espumeta que fa el mar. Vale. Doncs ja ho tenim. Vale? I ara és qüestió de paciència. Això d'aquí, que m'ha quedat, per si us ha quedat també així una miqueta, després us ensenyo com fer-ho. Ara podeu fer, anant fent piquets així, aquest és un altre, un to més fort,
que és el 992, vale? I us aneu entretenint a fer piquets així. Però no seguiu un ordre, vale? On us porti l'ull i on us porti la mà, sense seguir un ordre. Sense seguir un patró. Després n'hi tornarem a afegir, no patiu. I n'hi afegirem un altre d'un altre to. I també en feu algun així fora, que surti, vale? Es veu? Si estic anant de pressa no passa res, perquè després podeu agafar, veure el vídeo, i torneu a fer amb calma. Vale? A veure que en els zooms que fem de tallers i així, doncs vaig al ritme de la classe, vull dir que no us heu d'amoïnar si us voleu apuntar, però perquè vegeu que coses fàcils us en puc ensenyar un munt de fer. Coses resultones. Aquest agafaré, ara veus, agafo un altre to i perquè tingui més textures les il·lustracions, perquè en definitiva això és una il·lustració com més textures, més tons, doncs agafen més riquesa, vale? Aquest li faig amb la punta, vale? No m'entretinc tant amb el piquet fi del retolador, que això ho podeu fer amb un altre retolador normal que tingueu, no cal que siguin d'aquests aquarel·lables. Vale? I a veure aquest altre. I aquest d'aquí. Mira, aquest li dona com un to rosadet, que també li donaré. Veus? N'hi donaré 3 tons. Com que els tinc. Si no els tingués no passa res, amb 2 ja em quedava bé. Però veieu que vaig una miqueta a la babalà sense pensar molt? Allà on m'aporta la mà, allà on m'aporta l'ull. El retolador que és aquarel·lable, sí, sobretot el blau. Maraida, el blau sí que té que ser aquarel·lable perquè més a poc dius, bueno, tranquil·la, jo, si convé, en torno a fer un altre. Té que ser aquarel·lable perquè hem de fer això amb l'aigua, si no fos aquarel·lable. Veieu que aquí al mig també he deixat una miqueta de blanc? No patiu, si convé en fem un altre, perquè quedi... Mira, i ara aquí, com que això m'ha quedat una miqueta així, d'aquella manera, vale? Que no es llegeix gaire al mar, farem trampa i li donarem una miqueta d'efecte així, vale? I no passa res. Vale? I li tornaré a passar una miqueta d'aigua a veure què passa. Aquí també, en aquesta zona d'aquí. Vale? A veure, provaré a veure què passa. Sense... És que aquest... Vale? Que quedi com una miqueta difuminadet. Vale? Ja es llegeix. Veritat que es llegeix? Si convé, agafes un pinzell i l'acabes de difuminar una mica. Vale? Això són truquitos i recursos que heu d'anar tenint a la mira que anireu practicant, vale? Perquè no quedi tan dibuixat, doncs li agafo i li dono el pinzell així. Però la gràcia és que quedin aquestes aiguades que ens han quedat aquí tan bones, Això d'aquí, això d'aquí... Bé, totes queden bé. Veieu que són diferents? Vale. Com ho porteu? Alguna pregunta? Més a poc me dius... no passa res, després tu tornes a mirar. Vale? Voleu que torni a provar un altre? Però si hem fet 20 minuts no hem fet un. Ah, falta el blanc. Bueno, però per fer el blanc esperaré que sequi, vale? Per fer el blanc esperaré... Ah, les punts semblen taques de lleopard a les meves lletres.
Bueno, perquè ho has de fer com a més aleatori, vale? Mira, veus aquí? Aquí també sembla més lleopard, que també... Aquí vaig posar com una miqueta de carabassa. Veus? El que has de fer és entretenir-te, vale? I feu-ho poquet a poquet. Jo perquè ho he fet ara de pressa perquè ho vegeu. A veure, mira, i si n'hi poso més quedarà més xulo. Mireu, que farem... Bueno, algú s'apuntarà al taller que faré. Val 15,50. Vale? O sigui que està superbé de preu. Tindreu 2 tardes entretingudes fent coses així. Vale? Si us agrada, I si teniu algun problema per inscriure's o el que sigui, m'escriviu i us envio un link o parlem, o el que sigui. Si teniu cap problema, cap dubte, m'ho expliqueu. Si és per vosaltres, si no... Però això és per tots els nivells, Ara ja m'estic passant. Això és per tots els nivells. Vale. Ara, mentre aneu acabant el vostre, faré l'altre perquè quedi gravat. Vale? I ara aquí amb el blanc, aquest és un posca, vale? D'aquests que s'ha de sacsar. Aquests no m'agraden massa per fer aquestes coses perquè saps què passa? Que a vegades apretes molt i bum, sota cau un d'això de tinta. Vale, doncs ja està. Vale? Si teniu alguna pregunta, dieu-m'ho aquí al globito, aquest. Vale? Ja sé que si esteu dibuixant tampoc podeu estar escrivint, però bé. Mireu, doncs, ara, com que hem fet avui, ho faig perquè quedi gravat, vale? Faré aquest d'aquí, el de... amb les lletres de... Aquest, veieu? Així també veureu com el faig, que també és molt xulo. Vale? Us l'explico? I en un pim-pam el fem. Queda bonic, mira, aquest queda com a més aturquesat i aquest com a més blau elèctric. Tots queden bonics, per això ho volia provar, perquè fossin amb diferents tons. Vale? Ara vaig a fer aquest. Agafo un paper. Mireu, jo veia, per fer aquests d'aquarel·les, que fan servir molta aquarel·la, vaig comprar aquests alabacos, que veus que ja quasi no n'hi ha, però són un totxo així que van 75 fulles, és de 280 grams, i em va costar superbé de preu. No recordo quan, però quan hi torni en tornaré a agafar un altre, perquè està molt bé, vale? És aquest, és un bloc. No van en espiral ni res, va encolat. Vinga, vaig a fer l'altre. El farem a la meitat, perquè amb això n'hi ha prou. Partiré el paper. Ara és quan me queda fatal, però bueno. Aquí tinc els tisons. Ja us dic, és que tinc tot a mitges, el despatx, tot a mitges. Però bueno, vale? A mi m'agrada que els papers també quedin així estripats i que no quedin tallats perfectes les il·lustracions. Vale? Mira. Vinga, doncs, anem a fer aquest de... Per fer aquest, el que fem és, agafem el color fluixet, que faré servir aquí. Bueno, aquest ja està, Alguna pregunta sobre aquest? Aquí li posarem més... Aquí, perdona, que aquí li posarem més... Perquè quan s'asseca el blanc, si hi ha aigua sota... Vale? Això n'hi heu d'anar posant, perquè si no va agafant tonalitat... Aquí veieu que és només fer com uns gargallots. Vale? És només el detallet. Vinga, doncs. Aquí, per fer... ¿Alguna pregunta? Magda Gra, ha enviat una sol·licitud. Vols estar al meu vídeo? Pues no sé com se fa. Bueno, si voleu, algú m'ho ensenya el que ha fet. Val, anem a fer aquest. Per fer aquest, en vez de dibuixar les lletres en llapis, el que fem és ja escriure-les directament amb cal·ligrafia, vale? I amb mar... Sí, posem mar una altra vegada, que és curtet.
Vale? Veieu? Mar. Vale. Ara què fem? Agafem per on volem que vagi la línia de l'horitzó i agafem també el washi tape aquí no hi tiraré tanta aigua, a veure si sóc capaç. Agafem el washi tape i, per exemple, per aquí per la meitat. Vale? I ara què faig? Amb el retolador amb la punta de pinzell, amb l'altre, el que vulgueu, agafeu, com que és un color tan claret, no passa res quan hi afegim el blau a sota. El blau damunt, perdó. Vale? El repasseu, les zones. No cal que us mateu molt, perquè quan hi posem l'aigua ja veieu què ha passat, no? No passa res si us sortiu de la ratlla. Vale. A veure si sóc capaç de no posar tanta aigua. Ara, quan ho tinc així... Hola, Bàrbara. Ara, quan ho tinc així... Això, un pam, més o menys, vale? Ja està. No toco més, no hi poso més. Deixem que l'aigua actuï. Eixugaré, he embrutat la part de dalt també, que jo aquestes coses ja les faig. Vaig a buscar paper mentre aneu fent. Vale? Eixugaré aquí, aquí. Veieu que aquí tirant menys aigua i fa... no desdibuixa tant, que també queda bonic. Podeu provar això per gustos, a cadascú com li agradi més. Vale. Com anem? Algú l'ha fet? Algú l'està fent, o un o l'altre? Som poqueta gent perquè és mal dia, però bueno, no passa res, com que quedarà gravat. Vale. Ara, retiro el washi. Ui, aquí s'ha colat una miqueta, però no passa res. I què faig aquí? Doncs el mateix que he fet abans. Amb el retolador aquest, el claret, agafo i faig així una miqueta. Amb el claret, també per dintre, per fora, perquè va agafant tonalitat. Això no passa res, com si l'aigua estés més brava. Vale? Aquí posarem el blanquet, després no passa res. Veieu? Quan passen aquestes coses, vosaltres us heu de deixar anar en el procés. Ai, és que ara m'ha quedat així. Però no passa res, si queda igual de bonic. Pinteu dintre, pinteu una miqueta fora, vale? Perquè així va agafant textura. I ara, amb l'altre to, que és aquest, amb la punta de retolador normal, el que faig serà piquets dintre, aquí en aquest cas. Però veieu que al haver-hi l'arena, el color arena sota no ha afectat en el procés, en el blau, que es veu? Que és tan fluixet. Aquí en aquesta li donaré una miqueta de rotllo amb el blau també, perquè es acabi de dibuixar una miqueta més. Que bonic aquest també, Bonics els dos. Veieu que hi ha coses molt senzilletes a fer? Doncs jo us en puc explicar un munt. Si us apunteu al taller, de dijous 17 i dijous 24, és 1 hora i mitja i 1 hora i mitja a la tarda. Hi ha tota la info
el link a la bio, si no m'escriviu i jo us envio el link del que necessiteu, que tampoc cal tantes coses, perquè també farem coses amb llapisos de colors, vale? Aquí he posat la mà, com que no està sec, vale, doncs ja està. Vinga. I aquí faré això, veieu que queda com una miqueta, que queda bé, però queda com un pèl desdibuixada pel meu gust, igual que aquesta d'aquí. Li farem una mica així, i ara amb el pinzell, mullarem el pinzell i el paper tot ho aguanta. I ja està. Vale? Truquitos. Aquí no passa res que quedi aquest sense marcar, que he posat la mà. Perquè normalment això s'ha de fer, quan està sec, has de continuar. Alguna pregunta sobre el taller, sobre el que hem fet? Ai, falta el blanc. Veieu que aquest ens ha quedat super recte i amb un altre color, i aquest ens ha quedat més turquesa i super recte, i aquest ens ha quedat com més de fet, com que la paraula ja té com a més moviment, és com si el mar estés més mogut. Ara hi posarem aquí la miqueta de blanc, així, com si fos l'espumeta del mar, que és uns puntets, unes ondetes, no cal que us hi mateu tampoc. Una mica i ja està. Com que aquest color és més intens, d'aquí una estona l'haurà perdut. Llavors hi tornarem a afegir al damunt, vale? De fet, aquí es veu més, perquè com que és més fosc el color. Doncs ara sí, ja està. Ai, m'envieu cors, moltes gràcies. Bé, doncs això, molt xulo, gràcies. Doncs bé, ja ho sabeu. Mira, aquest és el que he fet aquí sobre la marxa i aquest és el que vaig fer amb més calma. Ha quedat com a més bonic aquest que aquest, però bueno, també està bé. Vale? Jo aquí encara li donaria més piquets amb un dels crema aquests que tinc, els colors arena. Després ja us posaré els colors que he fet servir. Bueno, del lira no, perquè no sé, no hi ha colors a lira. A tombo sí, però els colors arena sí que us els posaré, que són molt bonics aquests tons. Vale? Doncs apa, ja està. Algú l'ha fet? Ha tingut temps? Us el devia, va saber greu l'altre dia. Mira, hem fet aquest i aquest. Hem fet aquest i aquest. Vale? I amb mitjoreta de no res. O sigui que, si us voleu apuntar al taller del dia 17 i dia 24, són 3 hores, 1 hora i mitja i 1 hora i mitja, i són 15,50. Els 2 dies, O sigui que és superbarato. I passem unes tardes fent lletres fresques. El cartell està equivocat, però bueno. Estàs haciendo, Sonia? Molt bé. No pasa nada, Sonia, es quedará grabado, ¿vale? ¿Qué días haces tus directos? No tengo días fijos. Los hago cuando tengo tiempo, cuando me apetece compartir algo. Ai, Raquel, moltes gràcies, tu ja t'has apuntat, que ho he vist. Després us passo el link del Zoom i tot, ¿vale? Sonia, si te quieres apuntar, hago un taller jueves por la tarde, día 17 y día 24, 1 hora y media y 1 hora y media, y vale 15,50. O sea, súper barato y te puedo enseñar un montón de cosas chulis. ¿Vale? Bueno, pues res. Us deixo, que vaig a seguir endreçant i pintant i tal, que estic supercontenta amb el despatx. Bueno, doncs m'envieu cors o voleu compartir o el que sigui, jo estaré encantada. Vale, guapes? Doncs quedem així. Si teniu algun problema, alguna cosa per apuntar-vos al taller, algun dubte de materials, de coses, de fet allí a la web està tot explicat, el que necessiteu, que tampoc és que no és imprescindible, allà ho poso, no és imprescindible tenir-ho tot, perquè ens adaptarem a el que hi hagi. Vale? Ja veureu que es poden fer moltes coses. Doncs apa, que acaba de passar una tarda de dimarts raro, de pont, de vacances, del que sigui. Adeu, que no vull que sigui molt llarg això. Adeu.